Hola, bon dia. Benvinguts a un nou webinar d'ACRA. El meu nom és Antoni Vidal, soc el responsable de comunicació i avui presento aquest webinar. Hi ha 36 assistents aproximadament i res, només comentar-vos una molt breu presentació. De seguida donaré pas a la protagonista d'avui del webinar, que és la directora general d'FBE, la senyora Anna Forn, que està aquí al meu costat compartint pantalla. Comentar-vos que és un nou webinar dels que anem fent periòdicament amb empreses associades col·laboradores i avui, com he dit, tenim el grup FB, que són experts en disseny, adequació, equipament i manteniment d'espais. I sobretot estan molt especialitzats en espais col·lectius, entre els quals hi ha residències de gent gran. Per tant, és molt pertinent que els tinguem aquí i que ens puguin explicar la seva experiència en el sector i això. Per últim, dir-vos que, com ja sabeu, com és habitual, aquest webinar té una hora de durada i ara, un cop comenci a parlar l'Anna i faci la seva presentació, vosaltres, a través del xat, que és un espai que heu de tenir aquí, a baix a la dreta, si no m'equivoco, podeu anar formulant preguntes. Aquestes preguntes, quan l'Anna acabi, les recuperarem i les anirem responent en la mesura del possible, d'acord? Perquè la idea és que a les 11 puguem acabar el webinar i puguem anar cadascú a fer la seva. Si algú no ha pogut assistir, evidentment no em sentirà, però la idea seria que a la tarda us enviem aquest webinar per correu electrònic gravat perquè el pugueu repassar, recuperar, aclarir qualsevol cosa. Ens teniu a la vostra disposició, com sempre diem, qualsevol cosa que necessiteu estem aquí, teniu el contacte habitual per telèfon, per mail, estem al vostre servei. Doncs molt bé, moltes gràcies. Anna, quan vulguis, endavant. Hola, bon dia. Com ha dit el Toni, jo em dic Anna Forn. D'entrada agraeixo molt a ACRA que ens hagi facilitat aquest espai per poder-vos explicar qui som, com entenem els espais dels entorns per viure la gent gran i com treballem i quin és una mica el marc ideològic que acompanya la nostra proposta de valor. Entre abril i juny d'aquest 2021 hem llançat el segon baròmetre del món de la gent gran que des de l'UPFB venim fent darrerament. Cada any fem algun dels sectors en els que treballem i una de les coses importants que hem vist en el resultat d'aquest baròmetre és que l'envelliment de la societat i la dependència és un dels top 5 que engloben les preocupacions i els reptes socials del futur. Si sumem el resultat de l'envelliment i la societat i la cobertura de serveis públics, ni us imagineu el que significa això per la gent. En aquest sentit, per això nosaltres volem fer una aposta important perquè aquest sector sigui rellevant també des de la perspectiva de com configurem els espais. Qui som? Què és FB? FB és una empresa amb més de 20 anys de trajectòria, acompanyant els nostres clients en transformar les seves organitzacions a través de la transformació dels espais des d'una visió molt estratègica. És a dir, nosaltres acompanyem les organitzacions sempre pensant quin és el model de centre que volen tenir, quin model terapèutic tenen i a partir d'aquí traslladem i tangibilitzem aquest model a través dels espais, format per un equip multidisciplinar que incorpora des d'arquitectes, integristes, enginyers i dissenyadors fins a tècnics i operaris de diferents oficis perquè nosaltres fem un procés complet des de l'inici de concepció fins al final. Som una empresa familiar, catalana, que forma part del grup Apelmàtic. El grup Apelmàtic té més de 50 anys d'activitat i sempre diem que nosaltres som el germà petit del grup perquè, de fet, existim des de fa una mica més de 20 anys. Els nostres valors, que són valors compartits a nivell de grup, la integritat, la vocació de servei, el compromís amb el medi ambient, la innovació i la confiança i compromís amb els equips, que, com tots sabeu, al final són
el que fa l'empresa, els equips són els que fan l'empresa. Abans hem comentat que tenim una visió i uns valors específics. Tots aquests valors formen part de la nostra responsabilitat social. Som una empresa que té integrada la responsabilitat social en tots els processos de gestió de treball. Tenim un pla d'igualtat i un codi ètic, treballem en productes de proximitat, amb materials d'origen certificat i el nostre compromís social es desplega amb activitats com mentories amb alumnes amb risc d'exclusió social i altres tipus d'activitats. També remarcar que a nivell d'aliances treballem amb diferents universitats com Blanquerna o com el projecte Living Netball de Pere Virgili. Quan us explicava que nosaltres fem el procés complet, els espais han de respondre a l'estratègia de futur de les organitzacions. Per això fem un procés d'anàlisi i detecció de necessitats molt treballat amb tots els membres de l'organització que tenen poder de decisió i també tots aquells que no en tenen, perquè si treballes conjuntament com vols que siguin els espais del futur, entens cada col·lectiu i cada part d'un tot, quines necessitats té. I si l'incorpores en el pensar del que serà el futur projecte o la futura transformació d'aquells espais, estàs enriquint des d'un inici tot el procés de canvi. A partir d'aquí, un cop tenim clar quines són les necessitats, quins són els requisits i quines són les expectatives, podem passar a fer el disseny, fer el projecte, tramitar llicències i un cop tenim tot això en marxa, fer l'execució del projecte, subministrar els productes i l'equipament i fer un acompanyament posterior per saber com s'han de mantenir, com s'han de netejar perquè la durabilitat sigui permanent en el temps. També, com hem dit abans, nosaltres fabriquem mobiliari de disseny propi, tenim un catàleg de producte dissenyat per nosaltres, per dormitoris i per altres zones dels centres, però també incorporem en aquest catàleg que l'enriquim amb producte seleccionat amb molta cura, sota criteris de seguretat, sostenibilitat, confort, eficiència, durabilitat, imatge, higiene i ergonomia. Són factors que per nosaltres parteixen una mica de l'essència del com ens agrada projectar, sempre tenint en compte aquests conceptes que ens marquen una mica també com a grup de la higiene entesa des d'una perspectiva molt àmplia. I la higiene, no només la higiene, sinó la higiene com a salut dels espais. En aquest baròmetre que us hem comentat que estem acabant d'extreure el document final, una de les coses que ens va cridar més l'atenció a l'hora de preguntar a diferents col·lectius, aquest baròmetre ha sigut una mostra d'unes 800 persones entre 35 i 70 anys, és la diferència de com et volies sentir entre 75 i 80 anys i en condicions normals, és a dir, no tinc cap cas de dependència, i com em vull sentir si em visualitzo amb un nivell de dependència. Fixeu-vos la diversitat, el tamany de la lletra dona la prioritat que fa cada grup. Si jo em veig amb 75 o 80 anys capaç, em veig autònom, em veig vital, em veig alegre, em veig animat. Per tant, les coses que hem de pensar perquè aquesta gent puguin viure a aquestes edats quan són autònoms han de promoure aquesta vitalitat, aquesta autonomia, aquesta capacitat. En el cas que em visualitzo amb dependència, el gir és important. Vull sentir-me atès, apreciat, ajudat, volgut, estimat i cuidat. Això ens dona un marc de visió dels col·lectius i de com la vida et porta d'un moment a un altre i com hem de tenir molt present sempre els moments vitals de la persona per aportar-li tot allò que necessita en cada moment vital.
Per això nosaltres diem que volem gent gran positiva. Gent gran positiva i que els espais i els entorns en els que visquin ens facilitin un increment de la millora cognitiva de les persones grans per mantenir la independència al màxim possible, fomentar una atenció inclusiva i equitativa, amb valors molt presents actualment, posar la persona al centre de tot el procés assistencial. Segurament no us estic dient res que tots els que ens esteu acompanyant avui tingueu molt més clar que jo encara o que nosaltres. Potenciar la socialització i combatre la soledat. Els entorns de gent gran, moltes vegades les persones quan hi arriben no coneixen la gent que tenen al seu voltant, per tant, socialitzar també i generar amics o relacions amb la gent nova que coneixes en aquest moment és molt enriquidor. Afavorir l'autonomia també dels equips terapèutics per utilitzar noves metodologies, proposar coses noves, generar espais on poder desenvolupar aquestes noves metodologies i aquestes coses noves i una major interacció pràctica entre les persones grans i els cuidadors, que això també genera aquesta microfamília que es produeix quan les persones van a viure fora de casa. Nosaltres volem emmarcar també tot això en un concepte que per nosaltres és molt important, que és el concepte d'empresa saludable, que és un projecte molt ampli que hem treballat també molt des de Respon.cat, que es basa en aquests 5 paràmetres, des de la perspectiva dels espais, que és una mica en el que nosaltres ho focalitzarem, perquè el concepte d'empresa saludable l'entenem com molt més ampli també des d'una perspectiva de gestió empresarial, però des de la vessant, diríem, de l'entorn, ho basaríem en millorar la qualitat, incrementar la flexibilitat, treballar la imatge corporativa, ser sostenibles i, finalment, tot això ens porta a optimitzar costos, com us explicaré. Millorar la qualitat dels espais, està clar que hem de voler espais segurs, amb una bona qualitat de l'aire interior, minimitzar els desnivells i els materials, donar seguretat, rampes, baranes, subjeccions en els passadissos, etc., per facilitar que els espais siguin segurs. Acabats duradors, interiors, tant en tapisseries, paviments, revestiments, que facilitin la neteja. Tenim molt en compte l'ergonomia, no només de la gent gran, sinó l'ergonomia dels propis treballadors a l'hora de mobilitzar, a l'hora de distribuir les habitacions, de canviar de lloc el mobiliari de zones comuns per canviar la disposició per fer activitats, a la taula, el llit, la cadira i també, evidentment, en els espais més privatius del personal del centre. I el confort ambiental veurem que és un valor molt important que apareix en aquest últim baròmetre, com un punt clau: llum, soroll, temperatura, ventilació. Al final, si tenim uns espais de treball satisfets, la millora en la productivitat facilita que la gent vulgui quedar-se en aquell entorn que se sent còmode, se sent agradable per poder treballar. La flexibilitat. Què us he de dir de la flexibilitat en aquests anys o aquests 18 mesos que hem passat? Formes alternatives de treball segons els diferents requisits diaris. Moltes vegades heu hagut de canviar coses de lloc per donar resposta als moments imprevistos que heu tingut. Prioritzar molt la funcionalitat, perquè si pensem i parlem molt abans de saber què volem tenir, podrem veure com disposem d'espais multifuncionals sense que això sigui un problema organitzatiu complex, una resposta ràpida i efectiva a canvis organitzatius. I també la flexibilitat té a veure amb com treballem i això també ho hem d'incorporar a les empreses i als entorns de la gent gran. Noves tipologies de treball intern amb el personal, brainstorming, espais de treball oberts, sales de reunió formals i informals, crear espais per treballar en petits grups, espais de concentració i de socialització, però també pels treballadors, no només pensar en els usuaris, perquè al final, si els treballadors estan cohesionats, també donaran una millor atenció a les persones grans. Nous espais, se n'ha parlat molt en entorns d'oficina o inclús tot el procés d'innovació amb escoles, doncs hem de fer aquest pas en entorns de la gent gran. Espais diferents
que posin en valor i que permetin fer activitats també per la gent que treballa en els centres. I, per altra banda, espais diferents i en valor perquè les famílies puguin venir, per què no, a fer activitats dintre dels centres. Els centres han de ser entorns i complexos oberts que permeti que puguin fer celebracions, puguin venir gent del barri a fer des d'activitats de voluntariat i viceversa. Gent que no està que està en una situació capaç, poder ajudar els altres a fer aquest tipus d'activitats. I, evidentment, les noves tecnologies, les connectivitats tant en espais privatius com en espais comuns, amb accessibilitat permanent, les noves generacions ho ens ho estaran demandant, perquè està clar que som nadius ja digitals. La imatge corporativa com a identitat de marca. La imatge corporativa al final fusiona la cultura de l'organització amb els seus valors. I això fa que tant les persones que hi treballen com els propis familiars dels nostres usuaris o de la gent gran se sentin vinculades amb el centre. La visió de la cultura i el propòsit del centre es reforça i reforça la reputació i el posicionament de cada entitat i de cada centre davant de les famílies. Al final, jo sempre dic que els treballadors són els primers ambaixadors de les marques si se senten vinculats i enllaçats amb aquesta imatge corporativa. La sostenibilitat forma part del nostre dia a dia. Ja avui la pandèmia ens ha fet un salt de gegant en aquest terme. Ja veníem d'anys que anàvem parlant que havíem de buscar solucions energètiques, no només de contractació, sinó de substitució de sistemes de ventilació o sistemes d'il·luminació amb LED. S'han fet segurament canvis en aquest àmbit, però si ho penses des de l'inici, segur que trobem solucions que ens permeten encara ser més eficients i que la nostra petjada sigui molt més reduïda. Internament, tota la gestió de residus i reciclatge, tant des de les zones de cuina com les zones de rentat, com, en fi, tant de rentat de gent gran, de roba de llit, com el que és tota la cura diària, perquè al final podem reutilitzar l'aigua del lavabo per després les cisternes dels vàters. Són coses que avui en dia estan a l'ordre del dia amb edificacions noves i per què no pensar en quan produïm un canvi poder fer aquest tipus d'actuacions. I després el disseny biofílic, a través d'il·luminació natural i vegetació natural, els espais es carreguen de la respiració, vull dir, inspirem oxigen, expirem CO2. Sabem que a l'incorporar plantes ens fa la reacció contrària i, per tant, és una manera de forma natural netejar l'aire, netejar i ventilar un aire d'un espai tancat. I, finalment, us he dit que tot això ens portava a optimitzar costos. Per què? Perquè, al final, el 80% dels costos de construcció o de desenvolupament tenen a veure amb el manteniment. Si a l'hora de construir o de fer canvis pensem en la diferència entre un material que durarà molts més anys o molt més temps, el fregament, el desgast, el canvi de color, etc., sabem que no l'haurem de tornar a fer una altra vegada. I, per tant, l'estalvi en aquest sentit, encara que la diferència a l'hora de fer la inversió inicial sigui un percentatge petit més elevat, doncs farà que a llarg termini ens sigui molt més fàcil, però no només que duri, sinó que sigui més fàcil de netejar, per tant el personal de neteja estarà menys estona, que gastarem menys material, producte químic, etc. A nivell de flexibilitat, si calculem els metres quadrats reals que necessitem, doncs estarem estalviant, podrem utilitzar espais sobrants per realitzar activitats diferents que no havíem pensat fins ara i que poden aparèixer en aquests processos de diàleg conjunt que
que potser no ens havíem ni pensat. Sabeu que les escoles han obert les aules als passadissos, doncs en aquesta línia em referia. I a nivell d'imatge corporativa ja us ho he avançat abans, que si el treballador i les famílies són els primers ambaixadors de la marca perquè se senten vinculats a nivell de cultura corporativa amb les entitats i les empreses, són els primers que fan màrqueting. O sigui, no hem de gastar més en altres coses que realment els propis. I si pensem que cada una de les famílies o cada un dels treballadors fa de xarxa de forma natural, doncs, i també genera un vincle entre el treballador i l'empresa que minimitza absentismes laborals i altres patologies. I la sostenibilitat ens fa optimitzar costos a futur a tots, perquè al final sabem que hem de tendir a buscar un planeta, diguem-ne, més net, que ens eviti mals majors. Com entenem nosaltres els espais de residència de gent gran o de vida de gent gran? Perquè nosaltres volem entendre que hi ha diferents models d'espais de vida de gent gran. Nosaltres hem identificat 6 maneres de passar el dia o d'estar durant el dia en uns espais determinats, que seria l'espai privat, l'espai de reflexió, el de col·laboració, el de socialització, el d'experimentació i el de decorar. Ara els descriuré una miqueta perquè entenguem quin tipus d'activitat entenem al voltant de cada un d'ells, però hem d'entendre que tot això ha de donar resposta a diversitats de famílies, a diversitats culturals, a diversitats de gènere, coses que les generacions futures ens aniran demandant i que haurem d'anar-hi donant resposta. Un dels aspectes que ens apareix com a prioritari quan es pregunta per la qualitat dels espais és l'espai privat, íntim i personal, que és espai al voltant de les habitacions, però nosaltres entenem que no només va al voltant de les habitacions. I ara us explicaré una miqueta la nostra visió. Ai, que no passa. Sí. Perdoneu, Els espais privats sí que van al voltant d'aquestes zones més íntimes, més personals, per persones que visquin soles, però també per persones que visquin en parella, perquè puguin incorporar i portar als seus espais íntims i privats la seva família. I podem destinar-li potser en casos determinats espais més grans on poder fer un petit berenar o inclús, per què no pensar que una nit es pot quedar a dormir amb els avis? Totes aquestes coses són coses que es poden obrir i que poden fer que aquestes persones grans que viuen fora de casa puguin ser més felices perquè tenen la família a prop. Ja sé que la pandèmia ens ha tallat moltes d'aquestes coses, però hem de fer possible, segurament, en el moment que estem ara, com tot això es va recuperant i tornant a la normalitat. Els espais de reflexió. Els espais de reflexió nosaltres els entenem com espais de petit format on les persones estan no a l'habitació, sinó ja en espais reclosos del centre, llegint, fent activitats. Pensem oci de petit format, joc de petit format, uns escacs o un dòmino fins i tot. Però les noves generacions voldran dedicar temps a la tecnologia. Haurem de pensar en espais que ens permetin des de posar videojocs, perquè és que seran gent acostumada a tenir videojocs, encara que ara ens imaginem que la gent gran no està capacitada perquè perd habilitats. Quan tu ets nadiu digital, igual que saps passar una pàgina d'un llibre o d'un diari, els nadius digitals sabran utilitzar de forma més àgil els dispositius electrònics que no pas la gent gran d'avui. Els espais d'experimentació. Els espais d'experimentació, de fet, ja els teniu. Són tots aquests espais de tallers, manualitats que barregen diferents unitats de convivència. Nosaltres, del resultat de l'enquesta
No us ho he posat al gràfic perquè tot el dossier complet el tindrem més endavant, però sí que hem detectat que la gent vol grups petits, vol viure en espais on s'interrelacioni en primera instància per crear petites famílies de fins a 15, 19 persones, la mitjana està en unes 12-15 persones, i per tant en aquests espais d'experimentació entenem com espais de narració d'un nivell més ampli, que fomentin l'envelliment actiu a través de sessions d'exercici físic, classes de pintura, tallers de diferents tipologies, inclús altres tallers de manualitats, etc. Els espais de col·laboració per nosaltres és un concepte que ens agrada molt perquè al final tota la gent que arriba a un centre arriba amb una motxilla. Arriba amb una motxilla de vida i sap fer de forma natural coses. Aprofitem les coses, aprofitem el que sap fer cada persona quan arriba al centre. I en aquest sentit, des d'ajudar amb jardineria fins a fer petits tallers de cuina o ajudar a preparar un berenar o un sopar, per què no el que sap dirigir un cant coral pot organitzar la coral del centre o ajudar el que fa cantar la gent també en aquestes coses, o treure l'instrument i tocar-lo davant dels companys. Ja sé que això és complex, que a mesura que la gent es fa més gran és més difícil, però potser començar-ho de forma habitual fa que la gent gran arribi a més gran d'una manera millor. I aquests espais compartits de col·laboració, per què no utilitzar-los per altres coses? Quan parlàvem de flexibilitat, per què no utilitzar-los perquè les famílies els puguin utilitzar per fer una festa familiar? I tenen una petita cuina, un petit menjador on fer la celebració i no cal treure a l'avi del centre. Els espais de socialització els teniu, es poden reforçar. Quan parlem de petites unitats, parlem de racons on la gent pugui parlar tant sigui dintre de casa com en espais a l'exterior. A nosaltres ens agrada molt el concepte del racó màgic, que és un racó on els nens poden venir i com que estem parlant de grups reduïts de convivència, poden venir i conèixer no només els seus avis, sinó altres avis que els poden explicar històries i així generar relacions i històries de vida diferents. Com us parlava també de socialització en espais exteriors, la gent del barri pot venir al centre de dia a fer un joc de petanca o a fer una activitat a l'exterior perquè tenim una zona exterior que s'ho val i que val la pena utilitzar-la al màxim possible. I després els espais de cura. Els espais de cura, més enllà de l'espai tradicional d'infermeria o de tractament o l'espai de cura diària, perruqueria, massatge, pedicura, etc. Jo penso que hem d'agafar els espais d'estímul dels 5 sentits com uns espais multisensorials on aprofundir i desenvolupar també aquests espais. Al final es poden combinar amb qualsevol dels altres anteriors perquè pots dedicar un racó, un espai que està en desús, reconvertir un tros d'un magatzem, en fi, solucions n'hi ha o als centres més grans ja dedicar-hi al costat de la zona de psicomotricitat un racó on tinguem tot aquest aparellatge per fer sessions amb música i estimular una mica amb llums, amb joc de colors, etc. Ja estem acabant. Ara volíem una mica emfatitzar aquests punts que hem parlat al començament, del confort i la seguretat i la salubritat, espais per gent gran segurs, saludables i acollidors, perquè a l'hora ja en el 2018 nosaltres vam fer un baròmetre on un dels punts que preguntàvem eren aquests i ara us ho explicaré una mica més endavant, el 2021 hem tornat a preguntar sobre això i per tant, com que són punts que preocupen a la gent i per nosaltres són importants perquè tenen molt a veure amb el confort en el lloc on es viu, doncs volíem emfatitzar una miqueta què provoca una mala ventilació, una temperatura irregular, una mala il·luminació dona picor als ulls, però això tant és
a la persona que viu com a la persona que treballa. Per tant, és un context global. La qualitat de l'aire redueix la concentració de CO2, el que dèiem, sentir-se cansat. Tots hem entrat en una aula de l'1 a les 16 i dius, uf, caic només entrar. Ara fem el paradigma amb habitacions o amb entorns amb gent gran. És exactament el mateix. Per tant, busquem maneres que es ventili de forma natural. La humitat relativa és molt important, la sequitat extrema quan et cauen xispes, que et toques alguna cosa i dius, ai, tinc una descàrrega. Tinguem en compte teixits resistents que durin en el temps, que no es taquin, que no són preocupacions que teniu en el dia a dia, perquè no a l'hora de pensar com ho he de fer, pensem en coses que durin a les parets, amb els cops, perquè es mantingui en un estat de conservació visual adequat. Si ja ho fas, ostres, si el segon dia es pega un cop i es fa malbé, quina gràcia, no? Vull dir, els diners que m'he gastat, totes aquestes coses a l'hora de concebre el projecte ens agrada tenir-les en compte. I a nivell de patiments ergonòmics, de posicionament, tenir en compte des de la distribució del dormitori o la distribució dels espais comuns, com moure's, com ajudar la gent a aixecar-se i a asseure's, perquè precisament l'equipament ens ajudi tant als llits, que es pugin i es baixin, que es puguin moure al voltant, com les butaques i les cadires amb sistemes de pujar i baixar o de recolzament adequat perquè el propi avi ajudi, diguem-ne, a fer aquest pas. I en aquest sentit que us deia del gràfic, nosaltres al llarg d'aquest baròmetre que hem fet hem preguntat hem anat identificant diversos models segons les edats i aquí sí que, si us fixeu, tant en el cas d'apartaments assistits per persones sense dependència ens apareix que la ventilació i la il·luminació natural són els punts que més valoren les famílies. També tot el tema més de seguretat, paviment antilliscants, etc. I destaca envers els espais més amb dependència materials de fàcil neteja i desinfecció, curiosament. I en canvi ens apareix un component de seguretat en el que seria en seguretat els llits i baranes. Quan ens n'anem a espais amb més dependència, segueix sent un ítem important la ventilació i renovació de l'aire i s'iguala molt tota la part més d'ergonomia i de seguretat, que aquí estàvem en un punt més baix. Si això ho comparem amb com havien sortit els resultats en el 2018, veiem alguna cosa que es manté igual o en la línia, però aspectes de seguretat en relació als llits agafava molta més potència al 2018. Segurament perquè també ha evolucionat la manera d'atendre les persones grans. En aquests anys, els tractaments i l'acompanyament tant en sistemes de subjecció amb cadires s'han deixat de posar o en certes baranes s'han intentat posar sensors. És a dir, hem fet una evolució del tipus d'element de seguretat que ha fet que avui la percepció de la gent en el 2021 no consideri tan important, diguem-ne, com a punt de millora aquest aspecte. I ja per acabar, estic quasi al final de tot, sí que voldria anar acabant amb aquesta reflexió. Al principi de tot, quan preguntes on voldràs viure quan siguis gran, molt poca gent vol viure en una residència. Només un 11 i un 27% en el cas de gent sense gent autònoma o gent amb dependència, només un 11 i un 27%. Però quan preguntes si has de residir fora de casa, on aniries, això canvia considerablement. És a dir,
ens apareix un model híbrid entre el que seria el viure a casa i el que seria el viure en una residència, que seria el model d'apartament assistit. Això és un model que ja existia, no estic descobrint res nou, però segurament el que enteníem fins ara com a apartament assistit no és el que la gent vol entendre com a apartament assistit. Ens apareix un model que és anar a viure amb amics amb habitatges compartits, amb la meva parella, anar a viure en apartament assistit amb gent de la meva edat i, finalment, anar a viure a una residència per a persones grans. Per tant, què ens porta tot això? Podem tenir tot això en un sol equipament o en un sol complex residencial que ens permeti passar d'estar vivint a casa fins que jo consideri o fins que jo pugui o decideixo en un moment determinat i, per tant, genero espais per poder anar a viure amb un grup d'amics de la meva edat. Penseu que estem en un moment en què qui està responent a això són les generacions joves que avui estan compartint pis i que estan vivint conjuntament fins que decideixen, igual, algunes parelles ja anar-se'n a viure conjuntament. Però aquest model, per què no el tornem a traslladar quan siguin grans? Jo crec que antropològicament hi ha una part d'aquest futur que ens ve que hem de tenir en compte en els nous espais per gent gran. Qualsevol d'aquests espais haurem de preveure espais per a un envelliment saludable, per sentir-se cuidat, estimat i segur. Haurem de tenir espais privats, haurem de tenir espais de reflexió, haurem de tenir espais que impliquin col·laborar per incrementar l'autonomia, haurem de pensar en espais per cuidar, per socialitzar i entorns d'experimentació. Per tant, qualsevol model que triem haurem de preveure com fem compatible totes les maneres que tenim de passar una jornada laboral per facilitar que totes aquestes tipus d'activitats agafin relleu. I serà el model de cada centre el que anirà definint el pes de cada una per la seva ubicació, per la seva relació amb l'entorn proper i per la seva complexitat. Moltes gràcies. Crec que volíem destinar un temps a fer preguntes i jo us emplaço a que ens les feu i gràcies per l'oportunitat i a la vostra disposició per lo que necessiteu. Anna, des d'Acra dir-te que moltes gràcies per la presentació. Ha estat molt clara, molt entenedora. Personalment m'ha agradat molt aquesta reflexió final que has fet de futur i és veritat, el sector s'ha d'adaptar perquè cada vegada més els usuaris estan canviant i evidentment també hi ha una pressió cada vegada més gran. De les administracions ja les coneixem, però també de les famílies que són molt diferents i cada vegada tenim usuaris i un entorn més exigent. Per tant, ens hi haurem d'adaptar. Veig que hi ha alguna pregunta. Si et sembla, tu mateixa agafes la pregunta pel xat i les vas responent i si veig que no n'hi ha, jo te'n faré perquè alguna també, algun dubte tinc i m'agradaria que me l'aclarissis. Així que endavant. Perfecte. Mira, la pregunta la llegeixo en veu alta, no sé si tothom la llegeix. Poden els usuaris de les residències participar en el disseny dels seus espais? En cas que sí, com ho feu? Doncs et diria que sí, que no hi ha cap problema. De fet, aquesta experiència amb residències no l'hem fet, però l'hem fet amb empreses i amb escoles, en què hem fet un procés de treball de design thinking, amb diferents sessions, amb diferents col·lectius, per exemple, amb empreses de diferents departaments o amb escoles de diferents nivells, professors, grups directius, el grup de cicle, els alumnes d'aquell cicle, els del consell escolar, una mica, i a partir d'aquí hem anat construint quines són inclús amb grups de nens més petits, vull dir que hem fet
com voldria que fos la nostra aula, amb dibuixos. Vull dir que sí, utilitzem metodologies d'aquest tipus per incorporar col·lectius que no havíem pensat, però és que fins i tot no només la gent gran, la gent de neteja, perquè ens imaginem com netegen, però no som conscients de per on han de passar el carro, quines dificultats tenen a l'hora de treure la galleda. Amb centres mèdics també ho analitzem a l'hora de plantejar un canvi. Vull dir, quin recorregut fa a infermeria, quin recorregut fan els auxiliars. Bueno, totes aquestes coses, és que si no les preguntes, nosaltres no les sabem. O sigui, hem de poder, diguem-ne, incorporar aquesta informació per donar el millor resultat possible. I moltes vegades diem canviar per canviar no serveix de res. Si hauríem fracassat, si fem un canvi, hauríem fracassat nosaltres. Si plantegem un canvi en qualsevol centre o qualsevol dels nostres clients i no responguéssim a les expectatives, és a dir, o a les necessitats, no a les expectatives, a les necessitats, perquè pot ser molt bonic, però pot no servir per res i ens hem gastat molts diners. I per tant, ostres, pensem bé què volem, pensem bé per què volem fer servir aquest edifici o aquesta ampliació o aquesta remodelació de tota aquesta part. Vull dir, realment tinguem un debat amb el màxim de gent possible. I al final, ostres, una persona gran ens pot dir és que de l'habitació el que més em molesta és que necessito o que vull poder tenir la tauleta de nit sense calaixos, perquè em va molt malament obrir el calaix. Ostres, doncs fem una tauleta de nit que només sigui una taula. Quina necessitat hi ha que hi hagi un calaix a la tauleta de nit? Bé, que al final depèn de quina edat i de quin estat de dependència, doncs potser el calaix de la tauleta de nit és més un problema que un ajut. Vull dir que ja em baso ara ja en experiències personals, però és una mica tot això. Una segona pregunta que veig aquí. Segons la vostra opinió o experiència, pot el disseny de l'edifici influenciar en l'adequació dels espais o malalties infeccioses com la Covid-19? A veure, comencem a saber prou de la Covid-19 com per saber que en algunes coses, és a dir, facilitar la sectorització per una banda ens hagués ajudat a la Covid-19 perquè haguéssim pogut facilitar-ho. Prevenir-la, no ho sé, m'aventuraria molt a dir que podíem prevenir la Covid-19, però sí que facilitar la ventilació, facilitar la neteja, perquè moltes de les malalties infeccioses es contagien o bé per aire, per tant, si renoves l'aire de manera adequada, doncs perquè renovar l'aire no és donar voltes de l'aire a la mateixa habitació. Si renoves l'aire de manera adequada, doncs pots fer que entri l'aire net per una banda i se'n vagi l'aire brut per una altra. O bé tocant per superfícies o tocant persona a persona. El de tocar persona a persona té a veure amb higiene de mans i això us podria dir que per la banda que em toca com a grup apilmàtic ho tenim molt present, però tot el que és neteja de superfícies amb productes desinfectants en base alcohòlica per no fer malbé el mobiliari, doncs ens ajudaria en qualsevol tipus de malaltia infecciosa. De fet, es tracta de fer... Nosaltres moltes vegades ens hem trobat en situacions que fem mesures de CO2 en espais que treballa molta gent i el que fem és pautes, treballem pautes amb el personal de neteja, per exemple. És a dir, cada quan hem de ventilar, cada quan sí, per no haver de fer un sistema de ventilació mecànic que potser l'empresa no s'ho pot permetre. Vull dir que treballem també a aquest nivell. Podeu fer mobiliari a mida? Sí, podem fer mobiliari a mida. De fet, fem mobiliari a mida, també. Nosaltres tenim el catàleg, però l'adaptem també a les necessitats dels nostres clients. Treballem en oficines, escoles, residències. Exigeix una cura especial als projectes residencials? Diria que l'exigència especial del projecte residencial, més enllà de les normatives, és
tenir molt clar per qui són aquells espais. És a dir, la cura espacial té a veure amb temes molt de seguretat, el mobiliari que no... O sigui, per nosaltres és tan important pensar espais per gent gran com espais per nens, quasi. O sigui, perquè al final la cura, perquè no es facin mal, perquè puguin aixecar-se i mobilitzar-se bé, perquè no rellisquin, perquè a nivell normatiu diria que s'assembla bastant. Tenim tot el tema més de malalties que hem de tenir molt en compte, matalassos espacials o altres, però diríem que té molt a veure amb el tipus d'acabat que planteges, amb una neteja permanent, i posem, diguem-ne, els mateixos sentits, diguem-ne, amb un tipus de projecte o amb un altre. Veig que no hi ha més preguntes. M'ha agradat molt quan fèieu la comparativa de baròmetres. M'he fixat molt en allò que dèieu de la importància de la ventilació, com havia crescut, no? Era una cosa que tots volem espais ben ventilats perquè ens ajuden a viure millor, però és especialment significatiu i estic convençut, vaja, m'aventuro, però crec que és per la Covid, no? Aquesta consciència que hem tingut de la importància d'espais ben ventilats perquè ajuden a prevenir la propagació del virus, però no sé fins a quin punt aquesta demanda serà ja una cosa recurrent. Entenc que no serà una cosa només d'ara, és a dir, que si fem un baròmetre d'aquí 3 anys, allò es mantindrà, oi que sí? La importància d'un espai ben acondicionat? Jo vull pensar que sí, perquè per una raó. Sí que quan analitzàvem aquests canvis, no, entre el 2018 i ara, vam dir, bueno, això té a veure amb la Covid. Però és veritat que la normativa que obliga a ventilar de forma mecànica els espais ve del Codi Tècnic, i el Codi Tècnic fa molts anys que està implementat, i quan tu ja tens un espai no estàs obligat a tirar enrere certes normatives. Però hi ha maneres de fer-ho de forma natural, i per això, primer, que incorporar la natura a l'interior és també beneficiós a nivell de sensacions, però també perquè ens ajuda realment no es vol en un dormitori, però sí en un espai comú, no? O en zones de patis interiors, etc. I després existeixen pintures especials que ens ajuden a renovar l'aire interior i a netejar inclús les parets, que són les pintures fotocatalítiques, que no es coneixen gaire, però que s'estan utilitzant a nivell de façanes per mantenir-les netes, que són molt interessants per pensar en entorns residencials. De fet, utilitzar materials naturals que ens permetin una ventilació de forma natural ens ajuden a que les olors, o sigui, quan hi ha molta humitat, les olors es magnifiquen, no? Has de mantenir un nivell d'humitat relativa mitjana, no? Tot va lligat una mica, una cosa a l'altra, però jo crec que sí que quedarà perquè al final ajuda també a no cansar-se tant, no sabem la relació que té clar, baixos nivells d'oxigen dintre un espai, perquè fa que estiguis molt més cansat o et cansis més al llarg del dia. Per tant, té a veure, molt té a veure. Molt bé, doncs Anna, moltíssimes gràcies. Estem rebent aquí pel xat que hi ha molts missatges d'agraïment dient que el tema era molt interessant. La veritat és que ho està sent. Moltes gràcies per part de DCB per participar en aquest webinar i res, només comentar a tots els assistents gràcies per estar aquí, per seguir-nos. El fet que hi sigueu i que participeu demostra que aquests webinars són importants. Comentar-vos que hi ha a la web d'Acra un espai d'empreses associades col·laboradores, trobareu el contacte d'FB allà, i avui, cap a la tarda, segurament us farem arribar el webinar gravat, enregistrat, perquè el pugueu revisar i perquè pugueu tenir-lo a la vostra disposició. Qualsevol cosa estem, com sempre, a Acra per ajudar-vos. Per tant, moltes gràcies i a reveure.
Adéu, bon dia. Moltes gràcies també a ACRA i a tots els participants que heu vingut avui i des d'FB a la vostra disposició per qualsevol consulta que vulgueu fer. Disposeu de tota la informació a la nostra pàgina web, tant de catàleg d'equipament com de coses fetes a mida. Si us voleu subscriure al newsletter, podreu rebre el resultat del baròmetre complet i la presentació que farem a primers d'octubre. I, per tant, us convido a que ens seguiu. I moltes gràcies a ACRA també per facilitar aquesta trobada. Una abraçada a tots. Adéu, bon dia. Adéu, bon dia.